Aquest 2021 fa 20 anys de l'estrena internacional de Mulholland Drive, una de les obres mestres de David Lynch. Per commemorar-ho, la distribuïdora Avalon la reestrena junt amb altres pel·lícules del director i tot un seguit d'accions i activitats. I can't believe it. I'm just so excited to be here. I'm in this dream place. This one comes highly recommended. La Betty, una jove aspirant actriu, arriba a Los Angeles per convertir-se en estrella de cinema i s'allotja a l'apartament de la seva tieta. Allà coneix l'enigmàtica Rita, una dona que pateix amnèsia a causa d'un accident a la carretera de Mulholland Drive. Totes dues decideixen investigar qui és la Rita i com ha arribat fins aquí. What are you doing? Get out of the car. The girl is still missing. What's wrong? I don't know who I am. David Lynch va rebre el premi al millor director al Festival de Cannes i va ser nominat a l'Oscar en la categoria de millor direcció per aquesta pel·lícula fascinant i surrealista, considerada una de les més destacades del segle XXI. Malgrat això, en el moment de la seva estrena va suscitar reaccions oposades, des de la perplexitat i la irritació a la més gran admiració. Avui en dia, però, no hi ha cap dubte que es tracta d'una de les millors creacions del geni nord-americà. I wonder where you were going. Come on, it'll be just like in the movies. We'll pretend to be someone else. Protagonitzada per Laura Elena Harring i Naomi Watts, la pel·lícula va significar l'esclat de la protagonista de Lo Impossible i 21 Gramos. El seu personatge viatja des de la jove ingènua que arriba a la ciutat dels somnis a la dona infeliç i pertorbada, tot recorrent les zones més fosques de la metròpoli, del món del cinema i també de la seva pròpia psique. Mentre lluita per entrar a la indústria, un sector amb personatges perillosos i directors inestables, coneix aquesta dona inquietant, sense memòria, a qui vol ajudar. Alhora, la trama es va fent més i més confusa i estranya fins que, arribats a un punt, la coherència aparent salta pels aires i ens fa entrar en una dimensió nova i sinistra. Gràcies a unes imatges magnètiques, una atmosfera desassossegant i una banda sonora d'Angelo Badalamenti que hi afegeix capacitat de suggestió i neguit, Mulholland Drive és un film sensacional al voltant de la identitat, les passions, la necessitat de la imaginació per superar traumes i, sobretot, de la mateixa ciutat de Los Angeles com a lloc d'ensomni tan vell com terrorífic. Onírica i ambigua, és una obra total on té cabuda el drama romàntic i el film noir, l'erotisme i l'humor absurd, l'horror i el thriller criminal. Una pel·lícula inclassificable per veure una vegada i una altra, i cada vegada trobar-hi detalls nous, matisos diferents i interpretacions diverses. Imprescindible des de fa 20 anys. You want to know who you are, don't you? Com ja va fer el gener amb Desitjant estimar de Wong Kar-wai, la distribuïdora Avalon ha preparat tot un esdeveniment per acompanyar la reestrena de Mulholland Drive. També recuperen per a les sales 7 dels seus films: Cabeza Borradora, L'home elefant, Vellut blau, Cor salvatge, Twin Peaks, Els últims dies de Laura Palmer, Carretera perduda i Una història de debò. Alhora es projectaran alguns dels seus curts i es faran diverses presentacions per part de gent experta. A més, a Barcelona, els Balmes Multicines estaran ambientats amb imatges de l'univers de Lynch. Where's this going? Mulholland Drive. It's been a very strange day. Getting stranger.